pogut veure. Colom, que va ser el millor a Sant Julià de Vilatorta del seu equip. Ha semblat passes, en tot cas insistim. Aquest és un jugador, Gil Erup, és un jugador molt físic. Sí, a veure com es troba físicament. Aviam com està ell físicament, ell òbviament vol continuar jugant a bàsquetbol. No s'atreveix a llançar, li dona la bola a Gellerup, que sí, que clava el triple. I clava el triple, Gellerup, excel·lent, 5 punts i un nou màxim avantatge. Clar, 4-15 en el marcador als 7 minuts de partit. És el primer triple del partit, oi? És correcte. Se'ls pot protestar perquè no era contundent, però és que anava a jugar per molèsties a Sant Julià i que jo crec que ha de ser un home important. Molt important. Important, anota el segon tir lliure. 5 segons, obliga el canvi, la bona interior, la bola cap a l'Eric és molt bona i aquí resultarà. Molt bona, molt bé, el jugat. Es va començar el primer període molt defectuós i després la cosa, és veritat que el Girona, el Joventut millor, però va millorar ostensiblement. Estadístiques que ens sap. Quin triple des de molt lluny. Però l'Eric l'ha aguantat bé i després ha acotat el rebot defensiu. I ha recuperat aquesta pilota. I ha entrat. Molt bé, molt bé. Difícil, difícil. Generant, un atac llarg, intentant generar al final molts 2 contra 2 continuació. Sí, va jugant bé la pilota. Era molt a sota. Sí, era molt a sota, però ho ha fet molt bé. Va jugar bé, també. Era molt difícil. No podia fer res. Que anotés aquesta acció. Que l'àrbitre li ha dit, com dir, què vols que faci? Què vols que faci? Que gairebé m'obligues. Exacte. Mira, i això fa que noti 2-2. Jugar contra el Barça a Lleida el dia 11, en la Lliga Catalana. A 2:15, Joventut Manresa. I ara a veure si ataca una altra vegada, a veure si ataca en Pierre o no. Sí, ataca i li fa cistella. Ho ha fet molt bé. Ho ha fet tot ell. Tot primer.